El Casal Cultural de Mollet ha iniciat un nou projecte consistint en una jam session. El Jardinet ha sigut l'ubicació escollida per a aquesta estrena que ha plegat més d'un centenar de persones. La banda de música NLDK ha sigut l'encarregada de posar la base musical durant unes 4 hores a la jam session del Casal Cultural que ha plegat unes 130 persones. Tothom qui ha volgut, des de grups de la zona fins a alumnes i estudiants de música, han pogut apropar-se i tocar amb ells. Portem poquet, portem 6 mesos com a grup. Jo porto 3 mesos amb el baix, portem poquet, però bueno, ja és venir i mirar el que són els grups i, bueno, i bàsicament passar-s'ho bé. Bueno, estic aprenent baix i el meu profe és el Quique, que està per aquí. I doncs, ell m'ha oferit la proposta aquesta de venir aquí a tocar. M'ha semblat molt bé perquè és una gran oportunitat per les bandes de la zona, del Vallès sobretot, del Vallès Oriental i Occidental, per poder fusionar-nos i poder trobar-nos a un espai i poder fer la nostra, música tant com cantants com músics. Mentre alguns s'han engrescat a sortir a l'escenari i animar amb la seva música, a l'altra banda, altres han començat a preparar la paella del dinar. I és que tothom qui ha volgut ha tingut l'opció de gaudir d'un menú per acompanyar una jam session que es va començar a cuinar ja fa temps. La proposta la vam començar a treballar a l'octubre, quan vam fer un acte solidari amb Suficientment, que està en el centre cívic de Can Pentiquet. Llavors, amb el tècnic de so que va venir en aquell moment, vam començar el projecte a veure de portar aquí una jam session. I avui doncs, ha sigut la inauguració. Una inauguració d'un projecte que, havent aplegat més d'un centenar de persones, pot repetir-se en el futur.